valencià de l'estiu, 1.500 euros a la foto més divertida i amb més likes del Facebook. Entra al meu Facebook i envia la teva foto, 1.500 euros poden ser teus només per fer una foto nedant amb melons, a la platja, a la piscina, al safareig, a la sèquia, a la sud, nedant amb melons! Nedant amb melons, m'encanta!